Vull agrair la possibilitat d'entregar el premi que fa referència a la transformació digital i la innovació tecnològica en el camp de la indústria. En el Consorci de la Zona Franca estem compromesos amb la promoció de tot el que significa la indústria 4.0 perquè garanteix la creació de nous llocs de treball de qualitat i de llarg termini. Voldria també anunciar l'empresa que ha guanyat aquest guardó enguany, que és Siberus. Siberus és una empresa que aplica la intel·ligència artificial i la internet de les coses als equips de protecció individual i que facilita que els treballadors i les treballadores tinguin una major seguretat, però també facilita la recollida de dades per millorar la formació i la presa de decisions. Així que, enhorabona, Siberus. Siberus és una empresa tecnològica que revoluciona la seguretat industrial amb accessoris intel·ligents que monitoritzen en temps real l'ús dels equips de protecció i les condicions de risc. A Siberus donem veu als EPI, fent que informin sobre el seu ús real i permanent, que la tecnologia acompanyi i protegeixi les persones en el seu dia a dia laboral. Els nostres dispositius detecten caigudes, calor, estrès tèrmic i situacions d'emergència, oferint informació immediata i fiable per protegir les persones. Amb tecnologia IoT, connectivitat cloud i registre en blockchain, Siberus garanteix traçabilitat, seguretat i eficiència. El seu model Device més Platform facilita la gestió digital de la seguretat, representant un pas endavant cap a una indústria més segura, més intel·ligent i més humana.